Les Corts Valencianes han tornat a recordar a totes les víctimes de l'Holocaust amb motiu de la Shoah que se celebra demà. Els grups parlamentaris han signat una declaració institucional que ha estat llegida pel president Enric Morera i en la qual s'ha reafirmat el compromís del Parlament valencià en la defensa dels valors de la tolerància, la llibertat, la democràcia i la pau. En les quals tenim nous holocaustes, figures de refugiats que fugeixen de la guerra. La declaració institucional diu així. Ara fa 72 anys es va alliberar el camp d'exterminació d'Auschwitz-Birkenau i per això des de 2005 celebrem el Dia Europeu de la Memòria de l'Holocaust o la Shoah. Aquella va ser una de les èpoques més fosques de la humanitat, en la qual entre 13 i 19 milions de persones van perdre la vida a mans de la barbàrie dels camps de concentració. La més castigada va ser la comunitat jueva europea, amb més de 6 milions d'assassinats. Una comunitat perseguida històricament per la intolerància que al llarg dels segles va ser utilitzada de buc expiatori dels problemes socials, creant una imatge distorsionada i, sobretot, deshumanitzada de la cultura i les tradicions hebrees. A les nostres terres tenim els exemples de la persecució de l'humanista Joan Lluís Vives i l'assassinat del metge Lluís Alcanyís. També altres episodis tràgics com l'assalt de la juderia de València que provocà la mort de més de 200 persones en 1390. Avui recordem des de la Casa del Poble Valencià totes aquelles víctimes de la intolerància. Agafem l'exemple del poble jueu durant l'Holocaust com a símbol de dignitat i resistència de tots els col·lectius que foren l'objectiu de la brutalitat organitzada contra la diversitat. Parlem de la comunitat gitana, que va patir també el seu holocaust, el Porrahmos Samundaripet. Parlem de totes les víctimes per mantenir opcions sexuals i afectives diverses, de totes les persones amb diversitat funcional i de tots els assassinats per la seva ètnia o raça o per professar religions o idees políticament diferents. Entre aquelles víctimes cal fer referència també als vora de 700 republicans valencians que, segons apunten alguns estudis, van passar pels camps de concentració nazis com el de Mauthausen i només van sobreviure 214 valencians i valencianes assassinats per defensar els valors democràtics i la llibertat dels pobles. A més de recordar a les víctimes i el seu trist final, estem ací per recordar i valorar la seva lluita i els seus somnis de llibertat i convivència. Que el seu coratge arribi sencer fins als nostres dies i ens ajude a encarar els reptes a què ens enfrontem per defensar la democràcia i els drets humans. Que la seva força ens ensenyi a escoltar i empatitzar amb els patiments d'aquelles persones que continuen perseguides i criden a les nostres portes en busca de refugi. Des de les Corts Valencianes fem una crida a la unitat per barrar el pas per sempre més a l'antisemitisme i a tots els tipus de racisme, xenofòbia i intolerància que amenacen de nou l'època que ens ha tocat viure. Fem una crida per acabar amb la pobresa, les guerres, la violència contra les dones, el terrorisme global, les discriminacions per orientació sexual i afectiva i les repressions per motius religiosos i ideològics. I fem una crida per la llibertat dels pobles. Aquest serà el millor homenatge que podem fer a les víctimes de l'Holocaust. Aquest serà la més gran de les victòries. Signat 26 de gener de la